Hola família, benvinguts als Cims de Catalunya. Avui hem vingut fins a un poble preciós que es diu Organyà. El tenim aquí baix, a la comarca de l'Alt Urgell. Allà darrere està Fígols, aquí a mà esquerra a la vall de Cabó. Hem vingut a fer un cim de 1.211 metres, que és l'ermita de Santa Fe d'Organyà. Aquí davant tenim el Cocolló, que és preciós, també aquest cim. A més, al fons, com podeu veure, o no, hi ha el Puig Pedrós. Des d'aquí, el Pedrós Quatre Valles, el que és la serra del Cadí, el Volturó, també es pot veure. En aquesta zona d'aquí, la serra del Port del Comte. Una mica més allà, el pic de Turp. És una preciositat, miris on miris, la serra de l'Auvens, i la veritat és que val la pena pujar fins aquí amb una pujada. La veritat és que sigui ben recte. Just aquí davant tenim el que és la creu de Santa Fe. En definitiva, que és un lloc preciós. L'hem pujat, aquí tenim amb en Bruix i la Duna, i també ens ha acompanyat en el dia d'avui l'Eric, que està molt cansat, que sí? Una mica, no? I perquè ho veieu, aquesta és l'ermita. Aquí la teniu, la fantàstica ermita que va ser restaurada, i perquè sapigueu com sona, us tocaré, per finalitzar el vídeo, la campana de Santa Fe. Així, més o menys. La sentiu? Quasi em deixeu el braç. Serà fins a la propera. Gràcies.